Secretariat Diocesà d'Associacions de Setmana Santa va organitzar, el passat dissabte, dia 17 de febrer, la segona trobada diocesana de confraries, després de més de 10 anys de la primera edició. Va ser una jornada en què s'hi van fer presents més de 120 representants d'una 60ena de confraries d'arreu de l'arxidiòcesi de Tarragona, entre membres de les juntes, conciliaris i confrares. Després de la pregària inicial que va dirigir mossèn Joan Àguila, vicari general de l'arxidiòcesi, l'arquebisbe Joan Planelles va oferir la primera ponència de la jornada al voltant de l'encaix de les associacions de Setmana Santa amb les parròquies i la funció dels seus conciliaris. En primer lloc, va destacar l'interès de les confraries per fer església i per fer un treball evangelitzador, sostenint-nos els uns als altres per a poder portar a terme el que som i tenim. L'arquebisbe Joan va introduir el tema de la conferència amb les premisses prèvies en què va recordar que totes les associacions i fundacions de l'Església, entre les quals s'hi troben el conjunt d'associacions de Setmana Santa, han nascut per anunciar l'Evangeli i, per tant, tots els seus membres, creients o no, han de respectar els valors i principis de la identitat catòlica, que és la raó de ser de la institució. La segona part de la trobada va començar amb la intervenció de Pedro Bocías, executiu de comptes d'UMES, que va presentar les diferents opcions de mútues que ofereix UMES, tant pel que fa a la protecció de les imatges, les assegurances per les activitats que s'organitzen o per accidents dels cofrades i també les que fan referència a les responsabilitats civils de les juntes o per a possibles ciberriscos. Per la seva part, mossèn Albert Fortuny, promotor de justícia del Tribunal Metropolità de Tarragona, va oferir una conferència sobre la situació jurídica de les associacions de Setmana Santa. En aquest sentit, va exposar que el marc normatiu d'aquestes associacions de fidels és el Còdic de Dret Canònic i el Còdic Civil. A partir d'aquí, mossèn Fortuny va desgranar 3 aspectes del règim jurídic: els estatuts, els tipus d'associacions i el rol de l'autoritat eclesiàstica. Per acloure la jornada, mossèn Joan Àguila, vicari general per a la pastoral, va incidir en aquest àmbit en les confraries. Així, va recordar que les confraries no estan emmarcades només en l'aspecte de la celebració de la fe, sinó que també tenen una gran oportunitat des de l'àmbit de l'evangelització. Les processons són un anunci, una interpel·lació a aquells que no creuen, però que en un moment determinat puguin dir: potser Déu m'està dient alguna cosa. I aquest primer anunci també sou les confraries. La trobada va finalitzar amb la intervenció del director del Secretariat Diocesà d'Associacions de Setmana Santa, Josep Ignasi Boada, que breument va desitjar que la convocatòria hagi servit per fer una posada a punt de les nostres confraries amb l'objectiu de funcionar millor.